Envejecer no da miedo. Ay, la comisura. La arruga para mí es monstruosa. Esta gente vieja que sigue así tan tranquilamente. Yo no lo entiendo, porque quien tiene una arruga es porque quiere. Porque a mí la estética me pone. Lo que no puedo soportar es la fealdad. Esta gente fea que va por la calle tan tranquila. Un día vas a comprar el pan, te encuentras un tío feo. Y mira, yo de verdad me dan ganas, no soy nada violenta, pero me dan ganas de pegarle una patada en los huevos o coger una tochana que hay por la calle y enclastársela en la cabeza. ¿Me entiendes? No, 853. Ets dislèxica. D'acord. Hola, bona tarda. Sóc el Marçal Xuriguera. Estic estudiant tercer a l'Institut... He preguntat alguna cosa, jo? No, però bé... Llavors, per què parles? Parlo perquè la veu és l'essència de l'actor, sense la... Calla! Què saps fer? Bé, una mica de tot, però la meva especialitat són les titelles. Soc titellaire. Vaig començar amb l'agrupació Xinoxano, després he estat amb els Poti Poti presentant l'espectacle Trinco Tranco. Actualment sóc membre fundador de la companyia Baliga Balaga, amb l'espectacle La Cuca Trempada. Ja n'hi ha prou, gràcies. Trempada... Mira, calla, calla! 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 Fes alguna cosa que no sigui La Cuca Trempada. Sí. Sorpresa! Et presento el meu últim espectacle. Blanc i negre. No us equivoqueu. Blanc i negre. S'ha rotllat molt bé, ja m'han contractat a 3 esplais. I jo sóc el blanc. I jo sóc el negre. Els blancs i els negres han d'estimar-se sempre. Sí, sempre que no et beneficis a les zones blanques. Brrr. En aquell moment el negre es va xoriguir. És la banda sonora, però com que no hi ha música la faig jo, perquè l'actor sempre ha d'omplir l'escenari. Bé, què m'has dit, capsigrany? Amorra't el piló, pallús! Ara veuràs! Ploricaire! Deixa'm, tòtil! Ja n'hi ha prou! Ja n'hi ha prou! Si és fort, oi? Tu també vols que s'aturi aquest enfrontament crònic entre races, eh? No, que ja n'hi ha prou, que s'ha acabat, que ja està! Gràcies, ja et trucarem. No vols veure com acaba? No vols veure com acaba? Ara... No, no vull veure com acaba. Racista! Ai, com ho podem arreglar, això? Anem a fer una passejadeta i tot xerrant xinoxano ja veuràs com el món s'arregla, que no és pas tan difícil. Tens raó, negre! Ets simpaticot, eh? La, la... Prou, s'ha acabat. Hora de plegar. Gràcies, ja et trucarem. Ens apropava la reconciliació entre blancs i negres. És el clímax del meu últim espectacle. I tant, que serà el teu últim espectacle. Vols que et faci uns malabars? No! Em falten les pilotes. Pepi! Úrsula! Venga. Ay, ¿cómo ha ido la clase de jiu-jitsu? Marvelous, hoy hemos aprendido el aguijonazo del escorpión. Oh, ¡ay, qué mono! Monísimo. Mira, Chuli, un poco más abajo, así. ¡Ay, bravo! ¡Qué fantástica, bravo! ¿No es diferente? ¿Has follado? No, es más intelectual. ¿Te has retocado? El labio, frente, lóbulo, occipital, mejilla, barbilla, párpado. ¿El pecho? ¡Sí! ¡Perra! ¡Zorra! ¡Me he puesto las tetas de Scarlett Johansson! ¡Estás inexistible! ¡Bien, estoy para celebrarlo! ¡Chuli! ¡Champán y sushi! Se dice sushi. Es que si lo digo bien me saltan los puntos de la lengua. ¿Te lo has estirado? La dicción pierde, pero qué lengua, ¿eh? Oh, a ver... Ya verás. ¡Nene! ¿Has visto? ¡Lo has fulminado! Bueno, vamos a brindar por esos pechos Scarlett. ¡Salud! ¡Chin!
bon. Ai. El xambam pica. Com aquest xandon. Ui, com me pica. Ui. Me ha pitat la teta. Ell és la millor passapàgines del país, el complement perfecte pel millor pianista del món. Com abans de cada recital, ell ha entrat al camerí del pianista abans del concert per intercanviar unes amables paraules. El que ella ignorava és que ell sempre viatja acompanyat dels seus estimats gats, criatures que l'acompanyen per tota la gira mundial. Ell és sumament al·lèrgic als gats. Quan ell ha entrat al camerí del pianista, l'han rebuda 37 gats de totes les races i pelatge que li han saltat al damunt mentre el pianista els hi presentava i li explicava com se'ls estima. Just abans del concert, ha hagut de prendre 17 antihistamínics. Jo no sóc recepta. Jo no sóc recepta. Jo deixo entrar igual a un de Cornellà que a un moro o a un negre. Jo sempre faig, en aquest aspecte, usufructe de la igualtat. El que passa que jo estic al meu país. Pues que me respeten a mi, que és el meu país. Perquè jo, quan vaig al seu país, li respecto. A on? Al Marroc? No, jo al Marroc no vaig. Perquè està ple de moros i són tots uns manguis. I li tindria de fer su fruta indebida de la violència. Jo, ahí de tortazo, no vaig al Marroc. ¿Entens? Sí, voy para allá. Espera un moment que saco la tron, que deu ser un moro, segurament. Són tots uns manguis. Ferrando i Comarruga van fundar l'empresa fa 20 anys. Ferrando la vol vendre, però per fer-ho necessita la col·laboració d'en Comarruga i la seva secretària, la Paula. Senyora Vallmitjana, quan ho desitgi, pot signar el document que l'acredita com a nova propietària de la societat Comarruga. He signat tants documents que fins i tot la meva firma en ballet. Posa'm una miqueta d'aigua, sisplau. Ah, sí, i tant. Ui, que tonta. No et preocupis. Que ara no tinc res per aixugar-ho. Paula, ja està bé, gràcies. Paula. Gràcies. La tortuga gegant de les illes Galápagos busca zones humides per incubar els seus ous. Aquest exemplar de femella podria arribar als 100 anys. Primer de tot, la tortuga s'assegura que cap enemic no la pugui posar en perill. A continuació, temptejarà el terreny a fi de trobar la humitat ideal. Sí, és que la Paula viu amb animals i quan els troba a faltar es posa una mica així. Com... Al contrari del que molts pensen, les tortugues són animals molt ràpids. Però també poden resultar extremadament violents. Paula, Paula, la senyora Vallmitjana ja ha entès que no t'agrada... Les tortugues. La reproducció de la tortuga és un dels espectacles més fascinants de la natura. Aquest exemplar de mascle té 127 anys, però la seva potència sexual no ha minvat gens, ans al contrari. La reproducció pot arribar a durar 12 hores i és un ferotge intercanvi d'esbufecs i esgarips que es consumarà amb tota la intensitat. Em sap molt de greu, senyora Vallmitjana, ho sento molt. Això ha estat senzillament intolerable. El súmum de la humiliació! Que no firma. És una mica rareta, no?
Sí, no?